Podries. Si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre. Un altre país, fora casa teva. I diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera. Més bona, potser. Potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits, de sac o de seda. Sabates de pell o tosques per llenya. O aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres, ni saber de lletra. Podries menjar cases llamineres, o només crostons secs de pa negre. Podries, podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes. I ajudar qui ve, fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Joana Raspall.